Doncs això és l'article 7è de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Qualsevol espanyol que s'empadrona a Catalunya té dret a decidir què pot fer el poble català a la seva terra. Evidentment, si vosaltres us empadroneu a Valladolid, deixeu de ser catalans per l'estat espanyol. Qualsevol català de la Catalunya Nord no és català, segons aquesta definició, i si en França en tingués una, deixaria de ser català també si s'empadronés a Valladolid. Això no passa a cap estat del planeta. És a dir, on vius no condiciona la teva nacionalitat. Sigui una nacionalitat estrictament cultural o no la sigui. Per tant, la primera, suposo que ara us han quedat una mica parats, l'Estatut de Catalunya, que ningú ha impugnat en aquest article, molts altres sí, una baralla, aquests tothom content. Podem passar, si voleu. Per tant, us parlem avui d'ecologia cultural, de vida i mort de les cultures. És meravellós, jo soc bioquímic, biòleg bioquímic, i vaig copsar els enormes paral·lelismes que hi ha entre la supervivència i l'ecologia, des de la part gairebé molecular, des de l'organisme, però també les cultures funcionen amb els mateixos mecanismes. I si jo us demanés què és el necessari perquè una cultura es prolongués en el temps, només hi ha una única resposta, perquè som mortals, i és la transferència generacional. Si qualsevol de nosaltres no tinguéssim fills, com passa en les espècies biològiques, adeu a una cultura. Si no hi ha transferència dels trets culturals, llengua, costums, usatges, amor per la terra, pel patrimoni propi, allò desapareix. I així és com moren les cultures, perquè hi ha manca de transferència generacional. Les cultures miren de tenir aquesta transferència generacional per la via familiar, això és evident. Però endavant. Això és molt important que ho tingueu clar i és un dels primers missatges que repetirem. La nació catalana mor. Mor perquè mor la seva llengua, mor la transmissió generacional, ara si miréssiu dades. Els catalans tenim una presència que ja us direm després, però en els joves és molt inferior que en la gent gran, o sigui que hi ha un blocatge de la transferència generacional. I això vol dir una cultura que minva. I això està estudiadíssim en ecologia cultural, perquè no té control sobre la seva terra. Les cultures, per sobreviure a nivell com de tribu, si voleu dir-ho així, han de tenir control sobre el sistema cultural a la seva terra. En general, demografia és igual a política, perquè si vosaltres voleu fer una democràcia, el pes demogràfic implica una ideologia o implica una tendència, una cultura a protegir un patrimoni cultural determinat i no un altre. Si ara vinguessin milions de xinesos, potser la Sagrada Família els importaria molt poc, potser no els japonesos, que en fan moltes fotos. Però no sé si us preservarien allò que vosaltres heu considerat com a propi. Direu, bueno, això quin valor té? Per nosaltres, cap ni un. Això d'anar fora perquè hi posarem la següent. Això és la història de l'universal, això ha passat, de dir, som la següent cultura, aquest temple sagrat va a terra perquè hi construiré jo el meu. Perquè no hi tens el control, i ja el té la cultura que et substitueix. Per tant, això és molt important que entenguem. I ara anem més enllà. Podem conviure dues cultures en una mateixa terra? Això és un debat que Catalunya ara té present. Segurament és una idea pròpia de les ganes, menys i no tant del que funciona en l'ecologia cultural. La resposta és que depèn, però en principi no. És a dir, us posaré una analogia, i això és molt clar. Poden els lleons conviure amb les gaseles a la mateixa gàbia? I dius, doncs sembla que no. La gent us dirà que sí, mentre els lleons no s'hagin menjat les gaseles. Diran, sí, però això és una imatge estàtica d'un procés dinàmic. Quina és la llengua dominant als països catalans? La resposta és el castellà. Encara que no us ho semblés, aneu a la cartellera de cinemes? Quina és la vostra cultura dominant? La de la cartellera de les cinemes, la de les llibreries. Si aneu a la Casa del Llibre, que en realitat és Casa del Libro, el 97% dels títols són en castellà. Ja us està dient quina és la llengua dominant. Per tant, vosaltres no esteu tenint control sobre el vostre sistema cultural. Per tant, poden conviure lleons i gaseles en una mateixa gàbia? No. En el zoo ja ho tenen clar, això. Jo he anat al zoo i tenen una per gaseles i una per lleons.
Per què les gaseles i els lleons viuen a la sabana? Perquè hi ha moltes més gaseles que lleons. Si poseu més lleons que gaseles, a la sabana tampoc n'hi hauria de gaseles. I al final tampoc n'hi hauria de lleons, perquè mengen gaseles. Això és ecologia d'espècies. Per tant, si Catalunya fos de pressió demogràfica catalana, tots els nouvinguts acabarien sent catalans, que és el que va passar a principis del segle XX. D'emigració n'hi ha hagut sempre a Europa sencera, i el món d'ençà que van descobrir a Amèrica. Però l'interessant és si la cultura autòctona és capaç d'assimilar la immigració. I això només ha passat fins a la guerra, diguem-ne, fins a la guerra espanyola i producte també de la creació dels transports massius. Podeu entendre que anar amb ruc per anar a fer una vida nova en una altra terra és més difícil que agafar el tren i si surt malament torno al mateix tren. Els transports massius jo penso que han fet molt mal en general per les cultures. Per tant, què fan les cultures per protegir-se? Històricament, les cultures neixen per aïllament. La nostra cultura també va néixer per aïllament. És a dir, va néixer en la regió dels Pirineus, aïllada, diguem-ne, d'un regne carolingi que mor, que es desmembra, d'un estat francès que no el protegeix, diu, jo ara caminaré sol. En aquest jo caminaré sol comença a crear la seva relació, la seva llengua, la seva relació socioeconòmica entorn d'una cultura que creix i es desenvolupa. L'aïllament fa les cultures. Com es protegeixen? Per aïllament orogràfic, moltes vegades. Els guaranís perquè han durat segles, perquè ningú ha anat a viure al mig de l'Amazones. Fins que hi anem a viure, de fet, els portuguesos a Brasil ja està arrasant el seu territori i els guaraní desapareixeran també. Històricament han fet muralles també i han protegit territoris per torreons, per torres de vigia, exèrcits. Què fan els estats moderns? Els estats moderns, amb pactes, permeten que cultures alienes convisquin amb la teva sota les lleis de l'autòctona i sota unes forces de seguretat que vigilen per aquest pacte tàcit de has vingut aquí no a conquerir-me, oi? I això són els estats moderns. Com ho fan els estats moderns per no ser conquerits d'aquesta manera? Amb una idea política que apliquen tots els estats. Nacionals versus residents. Què és un nacional? Indistintament de si és un estat purament cultural o no, que ho són tots, per cert, però uns més explícits que altres. Un nacional és un membre d'una cultura que pren decisions per les qüestions de la seva cultura, ètica, patrimonis, llengües, a la seva terra. Però fora de la seva terra també pot votar per correu, això ja ho sabeu. Què és un resident? És un membre d'una nació que viu a la terra d'una altra nació, paga impostos, rep serveis, fantàstic, però, per descomptat, no decideix per la nació de la qual no forma part. Els danesos aquí no voten per Espanya, les eleccions espanyoles ni les autonòmiques catalanes. Voten per l'estat danès. I els espanyols de Dinamarca no voten per el Parlament danès. Voten per correu per l'estat espanyol. Enteneu, doncs, la diferència? Com protegeixen les cultures amb el seu demos decisori. Jo dic, tu, que ets de forà, pots viure entre nosaltres segons les meves normes que tu no pots canviar perquè no et deixo formar part del meu demos decisori. Això és important d'entendre-ho perquè a l'assemblea mateix teniu socis i simpatitzants. Qui vota per decidir la vostra estructura com a socis? Jo no puc votar. Per què no? Visc a Catalunya. Jo que podria votar perquè l'assemblea és una entitat registrada a Espanya, a Catalunya concretament. No, tu no pots votar perquè no ets soci. Perquè és una manera de dir quina lleialtat tens a l'entitat, quines obligacions i drets tens com a soci de l'assemblea. Els simpatitzants no poden votar, em sembla, oi que no? És a dir, és una manera, una reproducció entre nacionals i residents. Gràcies per creure en el nostre projecte com a país, però vos no podeu votar, perquè no teniu un compromís certificat ni un nivell d'integració que jo considero perquè vos pugueu votar per la meva nació cultural. I aquest funcionament és arreu del planeta Terra. No sé qui radimonis ha pensat que a Catalunya podíem funcionar diferent o en pro de què. I jo sé en pro de què.